cause you don't have to worry. What's on my mind? Out there staring at the clock, waiting to be part of a magic. Yeah, it's magic. Rafael Nadal i la model israeliana Bar Refaeli són aquest mes els dos principals protagonistes de la revista Sport Illustrated. De fet, en són portades, ja ho heu vist, i esclar, la col·lecció de biquinis i banyadors que promocionen per aquest estiu queda simplement en un segon pla. Així va anar la cosa. We get crazy this year.